La verdad es que arranca este proyecto teatral, ¿no? Que bueno, se estrenó, como ya sabéis, el otro día en Catarroja. Y nada, es una aventura que empezamos nueva, ¿no? Aunque, pues eso, con un trabajo que la gente quiere mucho y conoce, y con ese respeto y ese amor lo hemos hecho, y creo que la gente así lo va a ver y lo va a valorar, espero, porque se ha hecho sobre todo porque yo creo que había también una deuda con el público valenciano de darle algo más, ¿no?, de esta serie tan querida. El personaje va siempre conmigo allá donde voy, y la verdad es que el cariño de la gente así me lo hace saber siempre, ¿no? Además yo encantado porque fue un regalo y siempre le estaré agradecido, claro. Es una comedia total, yo creo que es una gran aventura, la definiría yo, de cómo viven una situación estos personajes de la Alquería Blanca, que es Oncollons está Sento, como dice el nombre de la obra, y que el público yo creo que sufrirá como sufren los personajes de la Alquería, pero ya sabemos que la comedia es, cuanto más sufre uno, más divertido es, ¿no? A veces, claro, se hace referencia a otros personajes que aunque no estén presentes salen, sí, claro, sí, forman parte de la Alquería Blanca, claro, y no podía ser de otra manera. Os esperamos en el Teatro Principal de Valencia, bueno, y en todos los teatros de la comunitat donde on anem a fer Oncollons està Sento, i que res, que és de l'Alqueria Blanca, sempre estem així i vos esperem amb tot el cor. L'estrena és la setmana que ve en Castelló, en el Teatre Principal, i després vindrà al Principal d'ací de València. Tenim en la taula a Quique Fallos, que és productor de l'obra, a Diego Braginski, que és director i productor, i als actors Bernat Llovell, Ferran Gadea, Lola Moltó. Va néixer de la il·lusió de Paco, de la il·lusió de Ximo Pérez, i ells dos me cridaren un dia i me digueren: què et sembla si fem la funció de l'Alqueria Blanca? I bé, en principi és una cosa il·lusionant, era una cosa complicada, però afortunadament hem aconseguit tant el recolzament d'Enrique i de la seva empresa, d'Olimpia Metropolitana, com el recolzament de Culturars, que ens ha obert les portes dels teatres principals de Castelló i de València per a poder vindre-s'hi a fer l'obra, i a partir d'ahí ja nosaltres ens fiquem en la sala d'assajos, que és el que sabem fer, i gràcies al treball dels actors i de tot l'equip hem aconseguit una funció que jo crec que està molt bé, que vaig a dir jo, clar. No, la funció està molt bé, a la gent que l'ha vista li agrada molt. Crec que hem mantingut l'esperit de l'Alqueria Blanca, hem fet una comèdia amb els personatges coneguts per tot el públic de la Comunitat Valenciana i d'alguna manera hem sigut fidels a l'esperit d'esta sèrie, no? Jo sempre he considerat que Dora i l'Alqueria va ser una loteria per a mi, i este personatge jo l'he disfrutat i el disfrute moltíssim. I veure'l en el teatre, en l'escenari, viu, encara ha sigut més regal per a mi. I trobar-me en els companys, en Blanca, perquè la botiga és una bombonereta, com si fos una caixeta de bombons, així és la botiga. I no desvele més perquè n'hi ha moltes sorpreses, que de sobte se van a trobar quan estaven dins del plató. Sols és falta de la butaca pujar a l'escenari i estar dins amb nosaltres, perquè va ser i és molt il·lusionant, molt, molt. És l'Alqueria Blanca, i aquests són els personatges de l'Alqueria: Dora, el tio Pep, Blanca, Tonet, Empar torna, que això també serà per al públic un al·licient, i a més que tota la història i tota l'escenografia i tot és de l'Alqueria Blanca. I les cançons, se canta la de l'Alqueria, seguint un riu de pedres d'aigua dolça,
Però després n'hi ha moltes sorpreses de cantar. Cantem les tres, les xiques cantem les tres. I una cançó molt divertida, molt. El vestuari n'hi ha... Jo, per exemple, no en tinc, perquè Dore ja sabeu que sempre va molt... sempre he vist quasi sempre igual, però sí que n'hi ha canvis de vestuari. En Toné n'hi ha una sorpresa, però super bonica, ja ho veuran ja. I també de Blanca n'hi ha una altra sorpresa. Claro, como es la artista. Si te lo digo con palabras, no te lo puedes ni imaginar, porque 600 personas, pero nada de invitaciones, 600 personas que querían vernos pagando, que eso es increíble ahora mismo. Luego había momentos que yo digo, no nos van a dejar continuar, porque claro, es que hay momentos tan fuertes, o sea, que es como que la comedia si dices, ¿puede haber algo más? Sí, pues ocurre. Y entonces la gente ya que no se lo espera se volvía loca aplaudiendo, riéndose y bueno, y al final todos en pie, nosotros emocionados, la gente emocionada. Claro, después se esperan a que acabemos para hacerse fotos con nosotros porque claro, llevan tanto tiempo sin tocarnos que nos tienen que tocar. Ja. Quan va ser el tancament va ser una tragèdia, perquè t'ho vaig a negar. Per a mi va ser, i per a tots els actors, era com si en aquest moment hagueren dit s'ha mort un parent teu. I va ser tremendo. Tu dona compte que estàvem en xoc, o sea, jo pensava, com quan passa quasi en una mort, no? Dius, no, tornarà, o sigui, demà m'alçaré i haurà sigut un malson, no? Però no. I clar, i això ha sigut també una bocanada d'aire fresc, perquè tornar-te a retrobar també en aquests diàlegs que teníem de frases fetes, de tan nostres, de la terra, de tota la vida i de la família, no? Pues ha sigut molt bonic. Però sí, va ser molt dur, molt, però molt. Jo penso que el senyor Fabra, si haguera sigut el mal que estava fent, jo crec que no va ser conscient quan ho va tancar. I segur que ho tornem a obrir, això està segur. Vos convido a tots, sobretot a tota la gent que ha estat seguint-nos i als altres també, perquè descobriran estos personatges tan bonics i tan emotius i tan de veres i tan de cor i tan de tota la vida. En valencià, ixes paraules que heu sentit tota la vida en casa, per a tota la família, feu este regal a l'abuela, a l'abuelo, als pares. És un moment també d'ajuntar-se tota la família, de vindre tots, com si fos un dinar de Nadal. Igual, aneu a disfrutar moltíssim i vos assegure que aneu a riure-vos com en la vida i veureu la escenografia, o sigui, els platós com el plató de l'Alqueria. Ja vos garantisse que la botiga de Blanca és preciosa, però preciosa, i nosaltres estem meravellosos. Res, vingueu així al Principal, del 25 de febrer al 22 de març, vos espere. Sí, és una comèdia costumbrista, com diu Diego, però sí que manté els valors amb els quals podíem identificar els valencians. Suposo que la gran majoria de la humanitat també, d'amistat, solidaritat, i, com diu l'obra al principi, la gent està embolicada amb aquestes coses menudes de la vida que li donen sentit a les coses, a la vida. I bàsicament és això. I em sembla que anem a córrer un muntó per l'escenari, perquè l'he vist molt gran. La verdad es que nunca mejor soy el productor, estoy muy emocionado de poder producir una obra en valenciano, un actores en valenciano y encima en el Principal, el Teatro Principal. Yo creo que va a ser un éxito porque la gente se va a identificar, lo va a pasar muy bien. La obra es una obra muy fácil, que ya muy fácil. A los que han visto la serie van a volver a reencontrar la serie. Es una obra de teatro independiente, pero los que no han visto la serie y no conocen a los personajes van a identificar situaciones que ven en la calle y lo van a pasar muy bien. Yo estoy muy orgulloso y creo que la respuesta del público va a demostrar que no estoy equivocado, espero no equivocarme. En este momento hay vendidas casi 6.000 localidades en Valencia, que está muy bien. Y yo creo que cuando la gente tiene ganas de ir al teatro, cuando tiene ganas de ir a divertirse, a olvidarse, yo creo que esta obra reúne muchas circunstancias, que te puedes olvidar, te puedes reír
y lo puedes pasar muy bien. Y encima un poco las cosas nuestras, ¿no? El parar en valencià, los giros en valenciano, las bromas, el socarrat, las bromas en valenciano, está muy bien. La otra idea que llevamos, ahora vamos a hacer 6 semanas de gira, más los bolos, aproximadamente son 4 meses de trabajo, y a mí me gustaría que la obra volviera a Valencia y estuviera, si puede ser también, pues 1 mes o 2 meses en Valencia, ojalá. Es decir, lo ideal sería poder conseguir una compañía, tuviera trabajo para los actores por unos 6 meses, medio año, que sería eso, ya sería un avance importante.